pintar-se les ungles amb colors alegres, alegres com ell. A Joan li encanta pintar-se les ungles amb sa mare, la seva amiga Margarita. Un dia Joan duia les ungles pintades a escola. Dos xiquets se burlaven. Pintar-se les ungles és de xiquetes. Ets una xiqueta. En Joan es va sentir fatal. No entenia res. Estava més trist que el dia en què va perdre la seva pilota i li va caure un gelat de 3 boles a terra. 2 dies més tard ho va explicar al pare i a la mare. En arribar a casa, Joan li ho va dir a la mare i ella li contesta: no s'han de burlar, cadascú té el seu gust i pintar-se les ungles no és sols una cosa de nenes. A l'endemà, quan Joan torna a l'escola, tots els amics i amigues, menys els xiquets que es burlaven, portaven les ungles pintades. Joan, quan es va veure, es va alegrar moltíssim. Els xiquets que es burlaven de Joan ara es burlaven de tots que duien les ungles pintades. Començaren rient-se de tots i fent gestos, però cap xiquet i xiqueta es van fer cas. Al dia següent, Joan portà diferents pintaungles a l'escola perquè tot l'alumnat poguera pintar-se-les i així crear diferents combinacions acolorides. Totes i tots estaven d'acord i, a l'hora del pati, van fer la sessió de pintaungles, llevat del líder dels assajadors, Alfred, que continuava pensant que això era de xiquetes. Mentre estaven pintant-se les ungles, Alfred se'n va anar tot sol a seure al banc de l'amistat del seu pati. Joan va anar a parlar amb Alfred i a explicar-li que no era necessari pintar-se les ungles, però hi havia que respectar als demés. Des d'aquest moment, Joan i Alfred es van fer molt amics. Alfred, després d'estar una bona estona assegut al banc de l'amistat, sense el recolzament de cap amic, s'ho pensa millor. Va al grup on estava Joan, li demana perdó, li diu que sent haver-los fet sentir malament. Ha recapacitat i opina que no passa res per pintar-se les ungles. Els xics també poden estar molt guapos si se les pinten. Finalment, Alfred demana als companys que li facin cada ungla d'un color amb els pintaungles de Joan. Conte contat, conte acabat.